Activitats. Hola, nens i nenes, com esteu? Us presento la Paula i la seva mare. La mare li ha demanat a la Paula: quants vehicles hi ha al pàrquing? I la Paula, que és molt enigmàtica, li ha contestat: he comptat 12 rodes. Quants vehicles pot haver-hi al pàrquing? Heu de tenir en compte que al pàrquing hi poden aparcar cotxes, bicicletes i tricicles. Penseu quants vehicles pot haver-hi i anoteu, que en parlarem al proper vídeo. A reveure!